de la meva vida. Hola a tothom, som... Avui parlarem sobre Ramon Llull, una persona molt important i interessant. Va néixer a l'any 1332, a Palma de Mallorca. Aquest és el mapa d'on va néixer i aquesta és la fotografia del seu naixement. I va morir als 84 anys, al 1316, però no es sap exactament com. Això és una imatge de quan va morir. Al principi era un home, un bon cavaller, però després d'una experiència de 30 anys va decidir dedicar-se a la seva fe completa. Aquesta és una imatge de quan va veure la fe de Déu i Ramon Llull vestit de cavaller. Va viatjar molt, va aprendre àrab i va escriure molts llibres sobre filosofia, religió i altres coses, tot per compartir la seva fe cristiana amb altres persones. I això és un mapa Hispània i llibres seus. Va anar a molts llocs, com Montpellier, París, Pisa, Mallorca, Genova, Nàpols i fins i tot al nord d'Àfrica, per parlar de la seva fe. Aquests són alguns dels llocs que va visitar. Família. Pare. El seu pare va ser Ramon Llull. La seva mare, Elisa Montaní. Fills i esposa. La seva esposa era Blanca Picany i els seus fills, Domènec Llull i Magdalena Llull. Ramon Llull és conegut per ser el primer autor en crear la prosa en català i va escriure molts llibres importants, com l'Enquerna, que va ser un dels més coneguts. Aquest és el llibre de l'Enquerna i l'antologia de la prosa en català que va crear Ramon Llull. Va escriure en diferents idiomes i va deixar un gran llegat per a la literatura. L'idioma en el qual més escrivia era en llatí. Aquests són uns llibres seus, com el llibre de les Meravelles, Poesies i Jornal. Gràcies per escoltar-nos. Esperem que us hagi agradat. Adéu.